l'exèrcit està fent demostracions. Déu-n'hi-do com peten aquesta mena de canons que hi ha aquí. Déu-n'hi-do. Estic ben sort, m'he quedat ben sort. Estem molt a prop de Wat Phra Kew i de Grand Palace. Estem a la zona de Ban Gampu, aquí a Bangkok. I bueno, aquest és un punt d'encontre on la gent cada dia el dia 12 d'agost, que és el compleanys de la reina aquí a Tailàndia, es reuneixen aquí per celebrar el compleanys de la seva reina, no? Aquí veiem l'exèrcit. Bueno, vaig a veure si em camuflo una mica, no sigui que em donin un canyonàs.